Tens un artista a dins? Tens entre 13 i 20 anys? I t'agradaria tocar en un concert a Festa Major i gravar en un estudi professional? Operació Paqui t'està buscant, ja siguis solista, duo o grup musical. Ens podeu enviar un vídeo de màxim 3 minuts tocant una cover de la vostra cançó preferida o bé un propi tema vostre i, a més, un altre vídeo explicant qui sou i el per què heu triat aquesta cançó. I els dos vídeos els enviareu a lapaquicardedeu@gmail.com. Tens fins al 24 de juny per entrar al càsting d'Operació Paqui. Entre totes i tots els que hi participeu, farem un càsting final amb concert en directe a Vila Petita. Aquest estiu descobrirem els 10 finalistes de la primera temporada d'Operació Paqui. Un nou programa de Ràdio Televisió de Cardedeu que començarà aquesta tardor amb les 10 finalistes i moltes, moltes sorpreses. T'hi esperem!